no ho he fet expressament. Jo crec que tot el que vas creant i vas mostrant és algo que va sorgint per mi d'una manera molt espontània i a vegades molt incontrolada. Tinc ganes de parlar d'això perquè és algo que estic veient molt constantment, és algo que em rodeja últimament, perquè com sempre passen coses, els temes hi han millors, no? Els punts d'inspiració n'hi ha molts a la vida, sempre m'inspiro amb la vida, amb el que passa. Llavors, això m'ha portat moltes ganes de seguir endavant i seguir treballant sobre tot el que m'envolta. Pues jo crec que sacrifica bàsicament quan era petita molts aniversaris d'amigues que no anava perquè tenia que anar a ballet, cosa que no em preocupava gens, vull dir que era un sacrifici relatiu, perquè ho he disfrutat molt sempre i satisfaccions m'anava portant moltes. La veritat és que molt sacrifici a nivell sobretot físic, sacrifici físic sobretot ara també que ho fas més gran i encara tens que estar molt entrenat i això pues cada vegada costa una mica més, però bueno, la veritat és que la satisfacció ha sigut immensa, continua sent immensa. Difícil no és, és diferent. Home, la dona és normalment són dones que clar, estan ahí amb allò que tenim totes, no? D'estar i de reivindicar i de són dones fortes, però grans problemes no he tingut mai, al revés, m'encanta. A mi l'univers femení em xifla, m'ho passa bomba. I la veritat és que la segona experiència que vaig tindre amb homes també va ser preciosa i és una cosa que són coses diferents, es viuen experiències diferents i l'home és més ingenu, trobo, és més... és com algo, pensa menys a l'hora de... però amb els que jo m'he trobat realment a l'hora de crear amb molta generositat.